Jolín. Ja s'ha acabat el carnaval i enguany no hi havia corema ni res. Jolines, jo volia tornar a sortir al carrer i veure'n els fiets i les fietes i trobar-me en Sàvia Corema com cada any i llevar-li els peus. Però me sembla que enguany no podem sortir. I ja no podrem anar a les places, ni podrem voltar per Mo. Jolines. Sàvia! Però Sàvia! Com estàs, Sàvia? Ai, quina alegria, que contenta que estic de veure'l, Sàvia. Jo pensava que enguany no mos moríem. Sàvia! Però també ha vingut la banda de música. Sàvia, quina alegria tornar-nos a trobar tots i totes! Benvinguts, banda de música! La xaranga, benvinguts! Com esteu? Molt bé! Que bé! Uau! I hi ha els geganters de Mo! Sàvia, però quina alegria! Avant, veniu aquí, geganters! Com estàs? Molt bé, molt bé. Que bé, que contenta de que sigueu aquí. Sí, nosaltres també, moltes ganes de passejar en Sàvia. Claro, que bé. I vosaltres també heu vingut. Ai, estic molt contenta de que sigueu aquí. Sàvia, mira que polit. Tots els fiets i les fietes han vingut també a veure'ns. Oh, però quina alegria més grossa. Escolta, Sàvia, jo me vaig disfressar per Carnaval i com que pensava que enguany no hi hauria Sàvia Corema, ni llevaríem peus, ni res de res, doncs no me volia llevar ni el disfraç de Carnaval. Escolta, Sàvia, tu t'has disfressat enguany? Que bo! I de què t'has disfressat? D'astronauta! Que divertit. Escolta, Sàvia, saps què? Enguany vaig estar mirant moltes coses i vaig descobrir que els carnavals són de lo més antic del món. Són antics de fa molts i molts i molts d'anys. I aquí a Menorca els celebrem també des de fa molt de temps. Ara, fa poc hauríem d'haver enterrat aquí a Mo en cames tortes. Però, bueno, enguany, com que les coses són un poc diferents, el van enterrar però no el van veure. Sàvia, saps què? També vaig estar investigant i he vist que els carnavals de tot el món fan coses superimpressionants. Per exemple, a Rio de Janeiro ballen salsa tot el dia. Sí, es tiren molts de dies ballant salsa. I aquí, per exemple, en el país nostre, hi ha a Tenerife, a Santa Cruz de Tenerife, que també surt tothom en el carrer i se passen ballant tot el dia. I també vaig veure que hi ha un poble que es diu Cádiz, que queda un poquet en fora també,
que la gent surt tota disfressada i es posen a cantar cançons de tots colors i comencen a riure i a xalar durant dies i dies. Escolta, Sàvia, ara que mos hem vist, jo crec que podrem celebrar la nostra Quaresma com fem cada any, o no? Que bé! I ara, quan tornin els geganters, els hi diré que podem llevar un peu. Això sí, vosaltres a casa vostra m'heu d'ajudar. Ja ho tenc. He pensat que el que podríem fer és que, si mos veiem cada dissabte, com que ara tenim un munt de tecnologia i xarxes socials, el que podem fer és que vosaltres mos ajudeu a decidir quin peu li podem llevar cada dissabte. Què trobeu? Que bé! Te sembla bé, Sàvia? Que guai! I li dèiem a la banda que tornam a sonar. Ballam un dels nostres balls, això sí, cantant primer les 2 primeres estrofes de la cançó de Sàvia Curema, després ballam el nostre ball que ballam sempre i tothom estarà preparat i preparada a casa seva per estirar ben fort. Mos heu d'ajudar, Us prepareu i tenim que fer molta força perquè els geganters puguin treure el primer peu. Així que entri la banda. 1, 2, 3! Banda, preparats i preparades per cantar la cançó de Sàvia Curema? Sí! Preparats i preparades a casa vostra per cantar les 2 primeres estrofes? I me podeu donar la primera nota? Sàvia Curema, peu petit, caga en terra i pixes nit. Sàvia Curema, peu gros, caga farina i pixa arròs. Que bé, fantàstic! I mireu, ara el que hem de fer és que hem de ballar un poquet, perquè si no, no tindrem prou força per agafar-li el peu a Sàvia Curema, o no? Sàvia, estàs preparada perquè te llevem un peu? Ai, que bé! Molt bé. I banda, teniu alguna cançó pensada per nosaltres? Sí. Pues quan vosaltres vulgueu, comencem! Molt bé! I mans amunt! I mans cap a baix! I mans a una banda! I mans cap a l'altra! I anem cap en terra! I cap amunt! Una mà, l'altra, l'altra, l'altra! I... Bueno. Stop. Ai, que se m'hi havia oblidat, Sàvia. Us en recordeu, fiets i fietes, que quan la música s'atura, mos hem de quedar com estàtues? Ai! Congelats, no podeu moure ni un dit, I seguim amb la música! Seguim quan vulgueu! Quan vulguis, vale? Ai, que m'em pica un poquet l'esquena, Sàvia. Ai, no me puc gratar, banda. Ai, i seguim! Molt bé, ho esteu fent molt bé.
darrere. Mira, anem a llevar el primer peu. Iker, te necessitam. Preparat? Banda, preparada? Sí. Molt bé. A que vostres esteu preparats i preparades? Molt bé. Molt important. A que vostre heu votat abans si llevaríem s'esclop o llevaríem sa bamba. Es ve, Sàvia? I quin és el peu que ha sortit votat? Vale. I mos preparam. A veure... Ai, quins nervis! A veure... Sàvia! Ai, Sàvia! Preparats? Preparades des de que vostre? Allargam ses mans, flexionam ses cames i necessitam que mos envieu tota la vostra energia des de que vostre i que estirem a la de una, a la de dues i a la de tres! I ja tenim la sabata llevada! Que bé! I mos veiem la setmana que ve, bé? Que bé, Iker! Adéu! Que bé! Quina sabata més polida que hem llevat, A veure... Ai, que és guapa! Les sabates de Sàvia Corema són tan xules! Però una cosa que tenim que fer antes de despedir-nos és regar l'arbre que l'ametler. Veniu amb jo. A veure... Hola, arbre! A veure, estàs preparat perquè te reguem? Vale. Mireu, jo he duit preparat un poc de sucre. I preparam l'aigua amb sucre. I remenam. I regam el nostre carametler per veure si d'aquí 7 setmanes mos dona els seus regals de Quaresma. Fins dissabte que ve!